Intentem a veure si cridant-lo s'anima i baixa. Anem a cridar, Guino, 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 viva casa, Guino, Guino. Guino, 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 Guino. Nascuts l'any 1957 sense que se'n conegui cap precedent, el pallasso, la bruixa, el soldat, el pagès,
El mexicà i l'alcalde han aguantat el pas dels anys. L'any 2008, l'Associació de Dones Les Barjo es va cuidar de la restauració dels caps i de confeccionar un vestuari nou. Amb els caps grossos remodelats es va treballar per crear un ball propi, el qual es va presentar aquell